Hola, espero que estigueu tothom bé. Vos vaig a fer la meva recomanació de llibre. És un llibre una mica diferent, no és un llibre de narrativa, és més aviat un manual pràctic o una guia. Se tracta del manual pràctic del huerto ecológico del Mariano Bueno. És un autor d'aquí de Castelló, de Benicarló, que és un expert de fa molts d'anys en el tema del cultiu ecològic i els horts urbans, també els petits horts per a particulars. I és un llibre que em va recomanar l'any passat una companya de l'institut, del departament, la Paula Lorenzo, que me'l va deixar i al final vaig decidir comprar-lo perquè la veritat me va ajudar molt per a portar l'ordre de l'institut i també ja feia temps que tenia per cap pues, tindre un petit hort en un trosset de terra que tenim i m'ha ajudat moltíssim. És un llibre molt extens, de 300 pàgines, però que la veritat és molt, molt, molt recomanable per a tota aquella gent que es vulgui iniciar en el cultiu particular de verdures i hortalisses a casa seva. Com podeu comprovar, és un llibre il·lustrat, però que la veritat és que està molt bé, en tot color, fotografies, molt de detall, i la veritat és que val cada un dels euros que invertireu. La veritat és que és una guia supercompleta, des dels primers passos, eines que necessitareu, controls de plagues, realització de compost, lo rec, i el que té millor per a mi és un detall, una guia molt detallada del que són la taula de cultius més habituals i després un manual de permesos del que podeu anar fent al manteniment del vostre hort o del vostre cultiu. Bueno, us recomano moltíssim, espero que us animeu a fer un petit hort a casa, a la terrassa o en testos petitets, que comenceu, que és bastant fàcil i això us ajudarà molt. I si teniu un trosset de terra i podeu fer un hortet més gran, doncs fantàstic. Vinga, animeu-vos!